L'any 2010 es va constituir la Fundació TMB, una entitat sense ànim de lucre. Des de llavors, la Fundació vella per la conservació i la difusió del patrimoni històric i cultural de TMB, alhora que fomenta i promou accions de caràcter social que facilitin la inclusió, l'accessibilitat, la sostenibilitat, la cooperació, la solidaritat i els valors del transport públic com a opció sostenible. Els patrons que integren la Fundació són les tres empreses que integren la marca TMB. Ferrocarril Metropolità de Barcelona, que opera el metro, Transports de Barcelona, que opera els autobusos, i Projectes i Serveis de Mobilitat, que opera el telefèric de Montjuïc, juntament amb la Fundació Ecom i la Fundació ONCE, dues entitats representatives del món de la discapacitat, que reforcen el seu perfil social. La Fundació aplega un patrimoni cultural format per vehicles històrics de TMB. També disposa d'objectes, documentació i un important fons fotogràfic que parla de la història de la ciutat i de l'estret vincle entre transport i territori al llarg del temps. A través del programa TMB Educa, la Fundació TMB desenvolupa una sèrie d'accions amb l'objectiu d'impulsar l'educació de les noves generacions en una veritable cultura de la mobilitat. Amb la voluntat de participar de les activitats ciutadanes, les instal·lacions i els recintes de la xarxa de transport públic de TMB acullen manifestacions i iniciatives culturals de tota mena i obertes a tothom. L'espai Mercè Sala, ubicat a l'estació Diagonal del metro, és una sala d'exposicions consolidada com a nou canal de comunicació per als esdeveniments culturals i artístics del nostre entorn. La Fundació promou programes d'actuacions solidàries i de cooperació, algunes de les quals de la mà de ONGs. La promoció de l'accessibilitat és un factor clau de la responsabilitat social corporativa. Des de la Fundació TMB s'impulsa la gestió i adaptació del servei i de les infraestructures de transport per tal d'eliminar totes les barreres i arribar a l'accessibilitat universal per a tothom. El transport públic és un dels pilars de la sostenibilitat de les ciutats pel que fa a la cohesió del territori i el respecte pel medi ambient. Des de la Fundació es contribueix a avançar en la mobilitat sostenible eficaç. La Fundació TMB continuarà promovent projectes en els àmbits de la cultura, la solidaritat i la sostenibilitat, afrontant els nous reptes del futur, amb l'objectiu que el transport públic a Barcelona segueixi sent un referent sociocultural, d'integració social i de desenvolupament sostenible.